el meu cas, havia sentit a parlar molt últimament de tot això de l'economia silver i principalment era com una mena de motivació per conèixer una miqueta més sobre què es tractava això, no? I després, clar, evidentment, com aquest enfoc pot ser algo positiu també per al meu negoci, no? En aquest cas, un celler de vi que fem visites d'enoturisme. Home, jo l'havia sentit, he participat en algunes xerrades online i quan van dir per el turisme, doncs, tenint un restaurant ja veig que tinc un potencial molt de gent gran, i gent gran, silver. I després també que aquesta gent ens pot anar molt bé, aquestes persones i tal, perquè viatgen tots els dies de l'any. Per tant, descentralitzem les temporades, treballem en dies de cada dia, per tant, i posant-nos com a exemple al món, segur que nosaltres podem aplicar moltes coses, perquè tenim una comarca que podem oferir món del vi, caminades, bicicleta, cultura, natura. Per tant, jo penso que tenim una gran amplitud de possibilitats. Que jo, en el meu sentit, amb el tema de la comunicació, era una cosa que m'interessava tenir en compte perquè pensava, si és un públic potencial que no tenim aquesta consciència, doncs venia a informar-me i també a captar idees, una mica la pregunta que feia, de dir com arribem a aquest públic, a través de quins canals o de quina manera, si es coneixen les seves necessitats, se pot arribar millor. I amb els serveis que ofereix de disseny, comunicació, campanyes comunicatives, si tens aquesta visió més completa dels públics, és més fàcil complir. Per exemple, en els vostres casos seria com la part intermitja. És que tu ets la que has de comunicar, que és el que hem comentat. Sobretot hem de comunicar que aquestes persones existeixen, que a vegades ho enfoquem molt al turista jove i com si la gent gran ja no ens movéssim i jo que em considero ja tenim molt recorregut. A més, és el que diem, tenim té temps, jo encara estic treballant, no puc estar encara en aquest grup, però hi ha temps, en principi hi ha salut i segona hi ha recursos i per tant els hem de tenir en compte que suposem que viurem molts anys. A mi també, per exemple, un tema que m'ha agradat molt és lo de les associacions dels pobles, no? Precisament, jo ara he deixat d'estar, però el fet d'haver estat també en una associació de dones, és veritat que es comparteix molt allí el contingut d'activitats que es fan per la comarca o també es mobilitzen molt per fer diferents activitats i potser és una cosa que a vegades ho tens molt a prop i no ets conscient i m'ha agradat també fer aquesta reflexió, jo crec, que al final m'ha servit per posar consciència en aquesta part. Jo te volia fer una pregunta, però és molt ràpid. Perquè en el meu cas nosaltres som molt conscients que el nostre públic, nosaltres sempre baixem una miqueta més des dels 40 cap amunt. A tu no et passa? O sigui, si t'has de fer un marc mental una miqueta o un dibuix de quin és el teu client potencial, estàs totalment dins d'aquí. Tot dins. Perquè a mi em passa. També és veritat que, ara potser aquí parlaríem molt, però amb els 40 anys que porto del restaurant, veig que el públic i la cuina que fem se'n va una miqueta amb el públic que jo he anat creant. Per tant, ara el públic també es va fent gran. Però, clar, vull dir que jo també veig que algun dia em jubilaré, no? Però sí que tinc públic jove, però si bé el públic jove ve amb la família. Però si no, sí, dels 40 potser és una miqueta el perfil, els diners, el que faig, i la gent jove busca una altra cosa. Per això sempre diem que diversificar les coses i anar a buscar el públic que tu vols.